Doncs no res, felicitar l'equip de comunicació, que jo crec que ho està fent molt de puta mare. És un exemple a seguir per totes les colles universitàries. Sí, sí. Els vídeos se pengen al moment. Fins i tot fan streaming, tio, de les diades. No has de demanar mai que te pengin els castells que em pengen. No, ara en sèrio. Jo crec que estan fent molt bon treball l'equip de comunicació. Enhorabona.